¿Qué tal? Hola, ¿cómo estás? Hola, hola, Javier. Hola, ¿cómo estás? No, no. I vull congratular-me per poder tindre el goig de veure una plaça de bous que amb molta il·lusió la Diputació va adquirir, com bé dia Òscar, i que gràcies a l'esforç conjunt, sobretot a l'esforç de tota la gent que està treballant tots els dies així i que de la mà de l'Ajuntament i amb la col·laboració nostra, a través d'aquest taller d'empleo podem veure una plaça de bous quasi desconeguda, no? Una plaça redescoberta amb unes possibilitats molt importants que ha quedat en unes condicions molt, molt dignes i que quan quedarà completament finalitzada la recuperació de totes les graderies podrà ser orgull per als villafranquins i també per a tota la província i, des de luego, per a la Diputació, que com a propietària el que vol és tindre les coses en les millors condicions possibles i que pugui estar a l'abast i a l'ús i a la disponibilitat de l'Ajuntament i tota la gent de Vilafranca per a que puguin disfrutar-la. Teníem l'obligació de rescatar-la fa no tants anys, estava en mans privades, totalment deteriorada, no s'ha fet cap inversió ni cap manteniment i, bueno, el primer pas va ser que la Diputació adquirirà la propietat i a partir d'ahir se poguera rehabilitar.